el senyor Pere Monràs, metge especialitzat en oncologia, exdirector de la Corporació Sanitària Parc Taulí i creador d'Helix3C, una constructoria de noves formes de pensar per a administracions i organitzacions. Avui estem parlant amb ell, repassant tota aquesta trajectòria vital, professional i d'apostes. L'hem deixat, abans de sentir a John Lennon, quan marxa de la direcció de la Corporació Sanitària Parc Taulí. Llavors, no sé si immediatament després és quan comença aquesta aventura on està immers ara, o hi ha un procés de reflexió, de voler treure el que dèiem, aquesta veueta que està dins i que no calla, no? Que li dius calla i no calla. No sé com neix o si neix de seguida, com és l'origen, la llavor de tot això. Aquesta dèria. Aquesta dèria, així. Al final em quedaré amb aquesta paraula, jo, Al final em quedaré. Però això tinc possiblement jo, i ara en parlaré la meva resposta, però és que tots tenen la seva resposta. O algú de vosaltres li ha passat que un dia per l'altre les coses canvien? No, hi ha uns processos de transformació, no? Una mica és la papallona. És a dir, el cuc de seda, passa un temps, després fa la crisàlides, embolcalla en el capoll, i al final surt la papallona. Sí. Aquest procés de transformació no és ara soc i ara deixo de ser, sinó és una transformació progressiva. No? Però deixa'm dir una cosa. A veure. Imagine... Sí? És algo que té una altra expressió. El president d'una molt important empresa va dir una vegada, és el D. Hoc, qui era aquest, el president emèrita de Visa, de la creació de la Visa, que va tardar 17 anys per convèncer de que amb una sola tarja Visa tots podrien fer el seu negoci. Bé, tret això, que és del món dels negocis, és una altra història, però val la pena. Tornen a sortir els 17, Sí, va dir aquesta frase: tenim el dret a somiar i tenim l'obligació de somiar el que volem. I jo somio. Doncs, tinc germans que em diuen que ets un somiador. Sí, esclar, fent. Sí, això ho hem comentat, però alhora fent. Abans. Llavors aquí ve el naixement d'Helix. Però l'explicació és que el que vaig aprendre amb el Taulí, en l'etapa directiva sobretot, i després fent de metge, és que s'estava gestant alguna cosa diferent. Que ja treballar no era anar allà unes hores a fer un esforç físic, recordem tots el Chaplin en els tiempos modernos, sinó que ja era aportar coneixement, activar el teu talent i fer que això anés en el servei o producció que fessis, no? Que això s'estava generalitzant. Les empreses cada vegada més passaven a tenir més component d'aquest tipus de treball, del coneixement, treball professional, que no altre. I això, esclar, un hospital és que és així. És que jo tenia 1.300 persones allà, hi havia, no eren meves, no tenia... No, però és una gestió molt potent aquesta, Sí. I llavors allà vaig emprendre i comprendre que el que estàvem enfrontant-nos és a saber activar aquest talent i organitzar-lo. No en forma de compartimentada o jeràrquica, sinó en capacitat de respirar. Que trobessin que l'organització no és una llosa que t'impedeix, sinó és un aliat per fer les coses que tu sol no pots fer. Això que és una idea que s'expressa en 3 segons, com hem fet ara, portar-lo a terme, és que encara no va així, encara no s'entén. Les organitzacions són piramidals, jeràrquiques, compartimentades, no es parla la gent uns amb els altres, el departament de comptabilitat amb el departament de ventes... No parlen o no s'entenen... És demencial. 22 arroba que hi ha empreses tecnològiques és igual, Sí. És que no ha variat, perquè estem transportant el sistema d'organitzar-nos de sempre a lo nou, en el qual encara és més esperpèntic. Professionals de coneixement d'alt nivell, en el camp del periodisme, en el camp de la tecnologia, en el camp de moltes coses, no tenen autonomia moltes vegades per fer les coses i decidir-les. Bueno, tornem al que deia vostè abans del pressupost, no? S'ha de complir, hem de quadrar comptes, i què s'ha de fer per quadrar? Amb el qual el pressupost no és conseqüència del que es fa, segons qui sap què s'ha de fer, sinó és premissa per dir que no a aquells que volen fer coses. Efectivament. Com a director general, jo puc dir, perquè em vaig experimentar-ho així, que és la gran eina directiva del no, és el pressupost. Clar. No tinc pressupost. I amb això ja està, s'ha acabat la discussió, no? Si fem això, podrem estalviar i podrem fer i aconseguirem... No tinc pressupost. Però és que guanyarem 1 milió d'euros i n'haurem d'invertir 100.000. No tinc pressupost. O sigui, arribem a situacions esperpèntiques. Què és el que pretén Helix3C? Amb aquesta nova etapa neix per solucionar, per corregir què?
no vol solucionar el món ni vol corregir res. Ni salvar-nos. Ni salvar ningú. Vol disfrutar del que és, no? I nosaltres explorant tot això i treballant amb coses que després vindran, o si hi ha temps o es pot, vam començar a veure que havia de generar-se pensament que pogués veure's que el convencional tenia límits i que si explorava maneres no convencionals de fer, a la millor eren molt més exitoses. I vam començar a treballar els marcs conceptuals de tot això. I tot això ho hem plasmat, ho hem fet i ara ho estem aplicant ja a organitzacions i a territoris. No sé, per dir un exemple doncs, que és conegut, doncs, a la Ràpita, que és un territori que se'ns va demanar la col·laboració, estava molt deprimida d'activitat econòmica perquè doncs, la pesca ja no sortien cada dia, perquè els altres, etc. No? Vam fer una sèrie de seminaris, de workshops, de treball amb la gent, uns 24 persones hi havien, i d'allà va sortir diverses idees, però la primera que va sortir és el gust per veure que junts ens en podíem sortir més que separats. I independentment de quan nosaltres hi érem treballant, la gent als cafès o al bar es trobava i tu i això, i va passar, us resumeixo molt, no? Que el pescador va dir un dia en el de les muscleres: escolta'm tu, i si et porto turistes a les muscleres, li pots ensenyar com es cultiva el múscul i l'ostró? Ah, per què no? Home, doncs així jo, que tinc inactiva la barca, doncs faig això. I llavors el del cava, que ho va sentir, ho estic reduint molt, és un esquema, va dir, doncs jo hi posaré, si tu els hi fas un muscló, o un ostró, o un muscló, doncs jo els hi posaré un cava. Després quan baixem anem a la restauració, a aquell restaurant, o millor anem a veure un museu, i es van fer pactes turístics basats no en més recursos, sinó en la mobilització dels recursos ociosos que hi havia. I això em sembla molt clau, perquè estem en un moment en què tots estem pensant que si no tenim recursos no podrem fer. I no ens donem compte dels recursos ociosos que tenim i no mobilitzem. I especialment el primer de tots, el caparró de cada un. Sí, que això ho tenim de moment, cadascú té un. Que cadascú té el que té i a més gratis. Sí. No? I és clar que està poc activat, no? Està activat a molt baix grau, no? Aquí comença el que dèiem abans. Aquí comença a activar-se el que en diem l'estratègia CO. Aquest és un dels eixos d'Hèlix 3C. Sí. Jo dic i assenyalo que l'Alfons Cornellà és el primer que li vaig sentir dir això amb força. Sí. I nosaltres ens ho hem cregut i ens ho practiquem tant com sabem. No? L'estratègia CO té moltes, diguéssim, diferents maneres. No sé, hi ha hagut una revista que ha sortit ara, amb un article meu, de l'aplicació de l'economia del coneixement, en la qual hi referencio els 16 punts que a mi em semblen que són més, a mi el grup, ens sembla que són més importants per situar-se en aquesta nova estratègia. No? Hem de partir del nostre ADN, hem de ser capaços de treballar en un model que vagi no solament des del càlcul a veure què en traiem, sinó des dels valors que s'hi juguen amb això, per dotar-los de valor agregat les coses que fem i, per tant, el càlcul com a conseqüència també hi sigui, però que no pensem només del càlcul. Sempre he dit, una entrevista que em van fer a la Contra, doncs sortia que parlar només del càlcul mata les idees. Si vols una reunió d'un tema que estiguis fent professionalment, qui sigui que m'escolti, i comença amb els que ho vulgui fer dient i què ens costarà i què en podem treure, no durant a terme. El càlcul mata la idea. És com quan tens una feina i el primer que preguntes quan hi ha vacances aquí, no? Dius, malament. Ja estem començant pensant en això. Llavors, Hèlix 3C es dedica a fer tota aquesta tasca de reflexió, però també de posar en pràctica aquesta reflexió. És generar pensament per poder aportar a les organitzacions en els seus processos de canvi i adaptació als temps que venen. I això... No des de la tecnologia solament, sinó des de el subjecte. Mobilitzar, per tant, les persones perquè elles saben el que s'ha de fer, però que els hem de dotar d'elements perquè se'n surtin. Per això en diem constructoria i no constructoria. Això, constructoria, que no ho dic malament, que diu, aquest tio que està llegint al principi, no, es diu, és una constructoria, no ni consultora ni constructora, una constructoria. Sí. Està dirigit, entenc, llavors, a aquest projecte on està implicat el senyor Pere Monràs. Aquesta aventura està dirigida essencialment a les organitzacions professionals o això és aplicable en un futur més o menys llunyà a qualsevol que vulgui redreçar o reinventar el seu tarannà personal? T'ho contestaré d'una manera. Em van convidar en una de les activitats que van fer a Mollerussa, a la Fira de Sant Josep de Mollerussa, que és molt d'això, i em van voler mostrar un dels tractors últims que hi havia. Vaig pujar a la cabina per portar allò
es tenia que tenir uns nivells de coneixement brutals, perquè tot anava amb Google Earth, és a dir, els camps que venien dissenyats i, per tant, tu simplement el que feies anar és l'ordenador, no el tractor. I ens trobàvem que mà d'obra que venia de fora no servia perquè, esclar, es necessitaven uns nivells i unes capacitacions brutals. Allà vaig comprendre que l'economia del coneixement no és les èlites tecnològiques, l'economia del coneixement està a qualsevol sector. El tema de l'economia del coneixement, jo ho dic vulgarment d'una altra manera, és afegir coneixement a l'economia. És a dir, fer que aquest coneixement es desperti a partir del talent de les persones i, per tant, hem d'estar molt amatents a fer-los fàcil perquè aquest talent pugui sortir, les pors de treure'l no hi siguin, la gent té por a les organitzacions, a moltes d'elles, no vull dir que sigui així en general, òbviament. Per tant, hem de ser molt capaços d'allò que deia abans, de tenir en compte l'empowerment. En anglosaxó no hi trobo jo una paraula de traducció, però seria l'apoderament, no? Donar capacitació a la gent perquè s'autolideri, s'autodirigeixi en les seves feines. Sempre en un marc que és, tu tens autonomia, però també això exigeix interdependència. És a dir, el meu fetge és autònom, fa de fetge, però no ho fa contra el meu cos, sinó que ho fa en relació al que el meu cos li demana. Per tant, aquest concepte biològic de que l'òrgan és autònom, però a la vegada interdependent, crec que és el que hauria d'inspirar-nos la manera de pensar les organitzacions. Això és com, diguéssim, l'eix fonamental d'Helix 3C, que podeu entrar a la web i visitar i veure doncs, tot el que estan fent, tota aquesta nova manera d'entendre les coses, que és no sé si després de tota la seva trajectòria que hem repassat en aquest programa, Helix 3C és el seu gran projecte professional, malgrat haver estat doncs, un còleg i director d'una corporació com el Parc Taulí, una cosa seva que neix de zero, que intenta obrir diferents perspectives en un món que sembla molt modern en alguns casos, però que és antic i carca, segons com. No sé si això és el seu gran repte, més enllà de dirigir 2.000 persones. No, jo penso que dirigir persones no és un repte, perquè les persones s'han de dirigir elles mateixes. Jo que no es vulgui dirigir amb ell mateix és el seu problema. Dit així, prou feina tindrà, no? Prou feina tindrà, no? El tema és saber trobar els eixos de transformació importants. I aquí la dèria, que dèiem abans i tot el rato, es va polaritzar en dos grans temes. Un va ser el coneixement, i per tant no solament Helix, generador de pensament i d'aplicació de pensament nou a les organitzacions, sinó també el Cercle pel Coneixement. El Cercle pel Coneixement va ser una associació que va néixer el 2001, a Lisboa van fer l'agenda de Lisboa, els ministres de la Unió Europea, dient que Europa el 2010 seria l'exemple mundial de l'economia del coneixement. Bueno, ningú se'n deu recordar d'això, però els que vam participar d'això vam tenir una convicció de que realment estàvem entrant en una altra era i que per tant teníem que fer quelcom perquè tot això s'activés. I vam fer l'associació Cercle pel Coneixement, que vaig ser el president fundador. Sí. Allà vam fer i està escrit, és un llibre que es va presentar al govern d'aquell moment, sobre la societat del coneixement, una oportunitat per Catalunya. En el sentit de dir que el corredor mediterrani del coneixement, no de les mercaderies, era molt important. Unir tots els espais de nòduls de coneixement importants que es trobessin en aquest camí fins al llevant i fins al sud, no? Com a mínim, després de 10 anys, tenim el corredor mediterrani benvingut. Benvingut sigui. Encara que només siguin les mercaderies, nosaltres aspiràvem a fos el coneixement, però bueno, és ben cert que la logística és molt important i per tant bo que hi hagi el corredor de les mercaderies. Però allà va néixer una aventura important, no? Aventura de començar a entendre nosaltres mateixos el que volíem dir amb tot això. Hi ha una manera d'explicar-ho, això. El mestre explicava als alumnes el teorema de Pitàgores. Li va explicar una vegada i llavors va dir, l'heu entès? I tots van dir, no sabem de què va això. I va explicar-lo una segona vegada. I que l'heu entès? Tots van dir, no hem entès res. I després ho va explicar una tercera vegada. I llavors el van entendre? Diu, no, llavors el vaig entendre jo. Doncs, fent el corredor del coneixement, vam entendre què volíem dir al fer l'associació aquesta. No? Però allà, el grup que ho vam fer, després una part, vam fer la Fundació Cercle del Coneixement i vam triar àmbits on actuar més selectivament per exemplificar coses d'aquestes. Una va ser la que he dit, amb Helix. Una altra va ser en el terreny de l'ensenyament. Se'ns quedava curt l'ensenyament. Jo també em passava que vaig estar en un col·legi significat de Barcelona tota la meva vida
intern, a més, o sigui, d'aquells que se'n diuen de solera, perquè... Sí. I, esclar, vaig aprendre matemàtiques com tothom i treia molt bones notes, la veritat, però és que després no me'n recordo de res. Les matemàtiques que jo he fet, que havia tret, doncs, bones notes, no en sé res. On estan, no, ara? Equacions, on estan? Doncs aquesta és la diferència entre que t'ensenyin una cosa o l'aprenguis. Si te l'ensenyen, la memoritzes. Et queda en una part del cervell memòria d'un tipus, però el temps ho esborra. Si tu has fet l'esforç d'aprendre-ho, i per tant, si és un tema de matemàtiques, fes tu un problema que exigeixi equacions. Allò et queda per sempre. Sí. Si jo m'ensenyen a esquiar i m'expliquen amb dibuixos com s'esquia i tot això, puc dir que jo sé esquiar, m'han ensenyat com es fa això de l'esquí, però no em puc posar uns esquís i anar a una pista. Si jo he anat a esquiar, una experiència que he tingut de jove, i després he estat 20 anys sense esquiar i he tornat, doncs me'n recordo. Està en l'aprenentatge. Per tant, la capacitat de complementar l'ensenyament, tal com el tenim, amb l'aprenentatge ens semblava clau. I aquí vam fer una estratègia, m'estic allargant molt, però que és podem allargar-nos. Sangaku. És un projecte que vam fer una tecnologia d'aprenentatge col·laboratiu. Entenent que aprendre no és només tu sol el que sigui, sinó tu amb altres aprenent. Estratègia Co. Això hi ha un exemple que a YouTube es troba molt bé, que és com posen un ordenador al Rajasthan, a una zona amb nanos de 10 o 14 anys que no han sapigut mai, i en 2 zones més també d'aquestes, i el que ho va fer un pedagog hindú, al cap de 3 mesos tornava i explicava a veure què aneu tret d'aquest ordenador que us vaig deixar i que us vaig ensenyar els botons i que us vaig dir que ho féssiu de 4 en 4. Ho sabien manegar tot. Tot, navegaven, ho feien tot. Els segons, que no sé què era un tema, també el van resoldre molt bé. I els tercers era una explicació per internet de la teoria de la relativitat. I aquests van dir que no havien entès res, que no havien après res. No havien après res. Però que no ho vau veure allà. Home, sí, ens van explicar que hi havia corpúsculo iona, que llavors això es reaccionava, que l'espai i el temps eren relatius. Tot això sí, però i ara què? És a dir, creiem tan poc en els nostres infants, en els nostres adolescents, en la nostra gent, en nosaltres mateixos, que sempre pensem que no serem capaços de res i no donem oportunitats. Jo crec que aquesta és una mica la clau del tema. El model d'ensenyament que tenim, que és el que hem heredat del segle XVIII i XIX, servia per aquells temps perquè calia formar especialistes que sapiguessin fer coses. Però ara necessitem gent que sàpiga pensar en lo complexe, en lo divers, i per tant sàpiga trobar ells la recepta per fer el que toqui fer cada cosa. Però encara, i a mi em passa moltíssim, tothom em diu, és que expliques coses rares, jo vull una recepta. Tothom vol receptes. Sí, i solucions. I solucions. I ja. Ja. Clar, és fruit de l'immediatisme en el que estem, en el qual s'exclou que el pensar sigui una gran eina. Llavors, aprendre a pensar, i aprendre a pensar només es fa posant reptes que hagis de solucionar, no ens en sortiríem suficientment pels temps complexos que ens tenim a davant, no? I el que ens dediquem és, en aquesta plataforma Sangaku, és una tecnologia que fa que tu no tinguis només un llibre digital de matemàtiques per resoldre aquelles coses que t'interessen, siguin equacions o que sigui, sinó que el sistema et proposa que facis un problema sobre allò. Doncs, si tu creus que ja ho saps, presenta un problema. Fes-lo, construeix un problema. És a dir, enunciat, desenvolupament i solució. I llença-la a la xarxa. El sistema té una manera aleatòria de posar-te amb els que estan fent coses d'aquestes i llavors els altres t'han de validar que el que has fet està bé. O dir-te en què no. I a la vegada ells proposar també problemes perquè tu els validis. Amb el qual es fa un aprenentatge bidireccional, col·laboratiu, des de nivells de coneixements similars. No? Això ha començat el 15 de febrer d'aquest any. En aquests moments hi ha 16.000 persones que visiten la web cada mes, hi ha 6.000 inscrits, en tenim la meitat d'Espanya, l'altra meitat de Sud-amèrica, i ara aquest cap de setmana hi ha hagut una avalanxa d'Israel. Per què? Per contactes i coses. I es va veient doncs, com tot això és una cosa que atrau, enganxa. Perquè jo crec que hi ha un tema de fons en tot això,
que és que s'ha acabat aquesta, i sobretot els joves, i ho veiem en el moviment 15M, i ho veiem en altres, no? Necessitem comunitats. S'ha afeblit les comunitats tradicionals de barri o de família inclús, o el que sigui. I necessitem comunitats d'afinitats pel jazz, o per no sé què, o per això. Me'n vaig a ballar 2 dies a la setmana amb gent que no coneixia en la meva vida, i ens ho passem molt bé, no? Per tant, aquest sentit de comunitat, estem fabricant la comunitat co. Aquella que d'alguna forma, en cas de les matemàtiques, es trobi. Ara ho estem preparant pels phrasal verbs, perquè a l'anglès tots tenim una assignatura pendent, i l'escull més important és els phrasal verbs, no? I això es pot fer amb la física, amb la química, es pot fer amb tot, no? Perquè la tecnologia, avui dia, ens és possible tenir aquestes coses que no les teníem abans, no? Estem canviant de paradigma. No solament va d'ensenyar, sinó va d'ensenyar i d'aprendre, i això ens requereix tecnologia apropiada per poder-ho fer, que abans no la teníem. Efectivament. Doncs aquests 2 projectes, Sangaku i Helix3C, són les 2 grans aventures del present del nostre convidat d'avui, del senyor Pere Mont-ras, que ens ha triat per acabar el nostre programa el tema El meu país, de Lluís Llach, que és com una mena d'himne secret català, per segons com, no? Per dir moltes coses també d'aquest país, i a més, doncs, que ens serveix com a punt i final perfecte per a aquesta conversa. El nostre convidat d'avui, Pere Mont-ras, si voleu saber més, Helix3C és una de les webs i l'altra Sangaku. Sí. Dir només que pensar en el petit país a mi em fa gran. És a dir, em fa universal. Només estimant lo de prop pots entendre lo gran de tot. I per tant, per això he elegit aquest. Molt bé. Doncs amb això ens quedem i amb aquesta reflexió també. Moltíssimes gràcies i fins la propera. Adéu. Moltes gràcies.